Us presentem una píndola educativa en la qual veurem què és la interpretació de puntuacions a partir de barems, com obtenir evidència d'aquests en el programa SPSS, com interpretar els resultats obtinguts i com informar-los en format acadèmic. Aquesta píndola forma part del projecte d'innovació educativa, desenvolupament, ús i avaluació de vídeos en la docència semipresencial de l'assignatura Psicometria en el grau de Psicologia de la Universitat de València, aprovat per les ajudes per al desenvolupament de projectes d'innovació educativa del Vicerrectorat d'Ocupació i Programes Formatius de la Universitat de València. El contingut de la píndola es troba al tema 11 de la guia docent de l'assignatura de psicometria. Una vegada s'han arreplegat les dades resultat de l'aplicació d'un qüestionari a un conjunt de subjectes, la puntuació obtinguda per a un subjecte, calculada mitjançant suma o mitjana dels cites del test, no és directament interpretable. Per aquest motiu, els estàndards de l'ERA, APA i NCME de 2014 apunten que, en informar dels resultats d'un qüestionari, s'han de proporcionar les interpretacions adequades. Aquestes interpretacions poden ser de dos tipus, referides a la norma o normatives o referides a criteri o criterials. Parlem d'interpretació normativa o interpretació referida a una norma quan la puntuació del subjecte es relaciona amb les puntuacions d'un grup normatiu. Per exemple, imaginem el cas de Maria, que ha obtingut una puntuació de 8 en un qüestionari d'ansietat. Com una puntuació de 8 es correspon amb el percentil 85 en el seu grup de referència, podríem interpretar la seva puntuació dient que ha sigut superior al 85% del seu grup de referència. En canvi, les interpretacions criterials són interpretacions absolutes, on la puntuació del subjecte es relaciona amb el contingut del test. Si en el qüestionari d'ansietat s'havia establert una puntuació de 7 per a considerar una puntuació com a ansietat elevada, podríem interpretar la puntuació de Maria com a tal. En aquesta píndola, ens centrarem en el primer tipus d'interpretacions de puntuacions, les interpretacions normatives. El concepte de grup normatiu, amb el qual relacionem les puntuacions, fa referència a una mostra representativa de persones que tenen característiques comunes i se'ls ha aplicat un qüestionari per a l'obtenció dels barems. Els barems ens permeten, a partir d'una puntuació directa del subjecte, conèixer quina és la seva puntuació en relació al seu grup de referència. El valor i la qualitat d'aquests barems dependrà de la representativitat i grandària del grup normatiu a partir del qual s'han elaborat. Existeixen diferents tipus de barems atès a la transformació de les puntuacions que s'ha dut a terme. Aquestes transformacions es realitzen per a obtenir escales que faciliten la interpretació dels resultats. Poden ser transformacions lineals o no lineals. Dins de les transformacions lineals, destaquen les puntuacions típiques i les escales típiques derivades. En el cas de les puntuacions típiques, el que fem és canviar l'origen de l'escala, que passa a ser la mitjana del grup, i la unitat de mesura, que passa a ser la desviació típica. D'aquesta manera, una puntuació de 2 ens indicaria que un subjecte es troba 2 desviacions típiques per damunt de la mitjana del grup de referència. A partir d'aquestes puntuacions típiques, mitjançant una transformació lineal, es poden obtenir escales derivades que tinguin característiques més desitjables per a la investigadora. Per exemple, que els valors no presenten decimals ni puguen ser números negatius. Aquest és el cas de les puntuacions T. Quant a les transformacions no lineals, destaquen els barems cronològics i els percentils. Els barems cronològics són emprats en aquells trets psicològics que evolucionen amb l'edat i ens permeten comparar la puntuació del subjecte amb aquella que obtenen els subjectes de la seva mateixa edat i els edats i d'edat diferents. En canvi, els percentils proporcionen a cada puntuació directa el seu rang percentil, mostrant quin percentatge de persones del grup normatiu van obtenir puntuacions inferiors a les seues. D'aquesta manera, un percentil de 45 ens indicaria que el subjecte ha obtingut una puntuació superior al 45% del grup de referència. Aquest segon tipus de barem és el més utilitzat. En aquesta píndola mostrarem els percentils, les puntuacions típiques i les puntuacions T, atès que són les més emprats en l'actualitat. Els barems que s'inclouen en els manuals estrets solen incloure la següent informació: centils, puntuacions típiques, mitjana, desviació típica i nombre total de subjecte en el grup normatiu emprat en l'elaboració del barem, per a cadascuna de les dimensions del qüestionari. Habitualment, aquesta informació es proporciona per a la població general i de manera separada per a diferents grups normatius si presenten diferències en la variable, per exemple, dones i homes o diferents grups d'edat. En l'exemple, mostrarem com s'elaboren els barems per a l'escala breu d'autocompassió amb el programa SPSS.
Aquesta escala compta amb un total de 12 ítems agrupats en dues dimensions, autocompassió positiva i negativa. Un pas previ al desenvolupament dels barems és conèixer les característiques de la distribució de les variables en cadascun dels grups, comprovant així la seva normalitat. Aquest pas ens orientarà en la decisió del tipus de normalització que s'aplicarà en els barems. En el programa GPS tenim l'opció de calcular les proves de normalitat de Kolmogorov-Smirnov i la de Shapiro-Wick. Per la facilitat de càlcul i l'extensió de la píndola, aquest pas previ no es mostrarà. Realitzarem els barems amb una base de dades simulades de 400 subjectes. Pensem que són dades de professionals sanitaris, dels quals hem arreplegat informació de tipus sociodemogràfic que ens servirà per a descriure la mostra, com el gènere, l'edat, l'estat civil, la professió o el nivell educatiu. A més, hem administrat l'escala Beu d'autocompassió, que té 12 ítems, i altres 3 escales que avaluen benestar, autocura i mindfulness. En aquest cas, el nostre objectiu és l'elaboració dels barems per a l'escala Beu d'autocompassió. Per això, elaborarem tant els barems generals com diferenciant entre dos grups normatius en funció del gènere, homes i dones. Es realitza aquesta baremació tenint en compte els subgrups atès que s'ha demostrat que tots dos presenten diferències en la variable. En primer lloc, calcularem les puntuacions típiques i puntuacions T per al total de la mostra. Començarem per les puntuacions típiques. Per això, acudim a analitzar estadístiques descriptives descriptius. El primer que hem d'especificar són les variables sobre les quals volem calcular les puntuacions típiques. En aquest cas, volem conèixer les puntuacions típiques per a cadascuna de les dimensions de l'escala Beu d'autocompassió de NEP. Mourem aquestes dues variables al requadre central de la pestanya titulat Variables. Una vegada seleccionades, marcarem el quadrat que apareix en la part inferior per activar l'opció de Guardar valors estandarditzats com a variables. D'aquesta manera, ens apareixeran en la base de dades dues noves variables amb les puntuacions típiques calculades per a cadascun dels subjectes de la mostra. Aquestes variables es diuen per defecte Z autocompassió positiva i Z autocompassió negativa. Com hem comentat, les puntuacions típiques presenten decimals i valors negatius. Per a qual cosa, a vegades es calculen puntuacions derivades per a simplificar el seu maneig. En aquesta ocasió, calcularem les puntuacions T. Hem de generar una nova variable per a cadascuna de les dimensions. Aquestes variables inclouran les puntuacions T de cadascun dels subjectes. En l'exemple, mostrarem com fer-ho per a la dimensió d'autocompassió positiva i el mateix procés hauria de realitzar-se posteriorment per a l'autocompassió negativa. En primer lloc, acudim a la pestanya de Transformar, Calcular variable. En la finestra que s'obri, haurem de donar un nom a la nova variable en el requadre Variable objectiu. En aquesta ocasió, l'anomenarem T autocompassió positiva. Per seguir la mateixa nomenclatura que ha utilitzat SPSS en generar la variable de les puntuacions típiques. En el requadre central, titulat Expressió numèrica, hem d'introduir l'operació matemàtica que es permetrà calcular les puntuacions T. Com hem vist en la introducció, seria 10 multiplicat per la variable Z autocompassió positiva més 50. Si li donem a acceptar, ja tindríem calculada la nostra nova variable. Aquest procediment el repetiríem per obtenir les puntuacions T de la dimensió autocompassió negativa. Una vegada tenim les puntuacions típiques i T, ens disposarem a calcular els percentils associats a les puntuacions directes, les típiques i les T. Per això, començarem calculant els percentils per a la dimensió d'autocompassió positiva per al total de la mostra. Addicionalment, també interessa la mitjana, desviació típica i nombre de subjectes. Per obtenir totes aquestes dades, cliquem en Analitzar, Estadístiques descriptives, Freqüències. En primer lloc, introduiríem la dimensió d'autocompassió positiva de l'escala Beu d'autocompassió de NEP com a variables. Recordem que aquesta dimensió conté les puntuacions directes dels subjectes. En aquesta ocasió, a més d'aquesta variable, haurem d'introduir les noves variables que hem calculat a les puntuacions Z i T d'aquesta mateixa dimensió. Recordem que hem anomenat aquestes dimensions Z autocompassió positiva i T autocompassió positiva. Una vegada seleccionades les variables, cliquem en el botó Estadístiques i apareix el següent quadre. Seleccionarem l'opció de percentils i haurem d'introduir un a un els percentils que vulguem calcular.
Tradicionalment, els barems solen incloure els següents percentils. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 96, 97, 98 i 99. A continuació, marcarem l'opció de mitjana com a estadístic de tendència central i de desviació típica. Abans de donar-li a acceptar, podem llevar la selecció automàtica de mostrar taules de freqüències, atès que en aquesta ocasió no s'interessen i reduirà els resultats que obtinguem. Ara ja podríem donar-li a acceptar i obtenir els nostres percentils per a la dimensió d'autocompassió positiva per al total de la població. Aquest mateix procés el repetirem per a obtenir els percentils per a autocompassió negativa. Tornem a dirigir-nos a analitzar estadístiques descriptives freqüències. Introduïm les tres variables associades a aquesta dimensió, la que conté les puntuacions directes, autocompassió negativa, la que conté les puntuacions típiques, T, autocompassió negativa, i la que conté les puntuacions T, T, autocompassió negativa. Tornaríem a dirigir-nos al botó d'estadístiques i a seleccionar els percentils que s'interessen, així com la mitjana i desviació típica. En aquesta ocasió ja ho tindríem seleccionat de quan ho hem calculat per a la dimensió d'autocompassió positiva. Si ho donem a acceptar, ja tindríem els resultats per a la segona dimensió. Amb aquesta informació ja podríem elaborar els barems per al total de la mostra. Una vegada hem obtingut les estadístiques per a la mostra total, volem obtenir les mateixes estadístiques però diferenciant entre els dos grups normatius que havíem comentat prèviament, homes i dones. Per això, hem de segmentar la base de dades per a poder obtenir resultats per subgrups. Clicarem en dades, segmentar arxiu. Una vegada hem clicat a segmentar arxiu, triarem l'opció organitzar els resultats per grups, introduint la variable gènere en el requadre que apareix immediatament davall. Ja podem donar-li a acceptar i tindrem segmentada la base de dades en funció de la nostra variable d'interès, en aquest cas el gènere. Una vegada tenim segmentat l'arxiu, ja podem passar a obtenir els estadístics seguint el mateix procés que havíem seguit anteriorment per obtenir-los amb la mostra total. Recordem breument, començava per la dimensió d'autocompassió positiva per a calcular els percentils a partir de les puntuacions directes, puntuacions típiques i puntuacions T. Acudim a analitzar estadístiques descriptives freqüències. Introduïm les variables d'autocompassió positiva, T autocompassió positiva i T autocompassió positiva en el requadre central. Entrem en l'opció d'estadístiques i introduïm de nou els percentils que s'interessen. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 96, 97, 98, 99 i traiem la mitjana i la desviació típica. Repetim aquest procés una vegada més per obtenir estadístiques segmentades per grups per a la dimensió d'autocompassió negativa. Analitzar estadístiques descriptives freqüències. Introduïm les variables autocompassió negativa, puntuació típica d'autocompassió negativa i T autocompassió negativa en el requadre central. Cliquem en estadístiques i sol·licitem els percentils que s'interessen, així com la mitjana i desviació típica com a mesures de tendència central. Ara ja podem donar-li a acceptar i obtenir els nostres resultats segmentats per gènere. En primer lloc, com havíem sol·licitat els descriptius en demanar les estadístiques per al total de la població per a la dimensió d'autocupació positiva, el primer que s'apareix en la pestanya de resultats és la taula titulada Freqüències. En aquesta taula podem veure el valor de la mitjana, desviació típica i cadascun dels percentils que hem sol·licitat per a les puntuacions directes, puntuacions típiques i puntuacions T. En aquest cas, observem una mitjana de 3.41 i una desviació típica de 0.70 en la dimensió en les puntuacions directes. Les mitjanes de les puntuacions Z i T ja podríem haver-les anticipat per definició. Si no hem llevat l'opció de mostrar taules de freqüències, en sol·licitar les anàlisis ens apareixeran les taules de freqüències per a cadascuna de les dimensions. A continuació, aquestes taules mostren quants subjectes s'han donat cadascuna de les respostes i quin percentatge suposen respecte al total de la mostra.
En aquesta ocasió, no ens falta aquesta informació. A continuació, tindríem les mateixes taules, però per a la dimensió d'autocompassió negativa. A continuació, ja tindríem els resultats d'haver tornat a sol·licitar els estadístics després de segmentar l'arxiu per gènere. En primer lloc, tindrem els resultats per gèneres per a la dimensió d'autocompassió positiva. En la primera taula de cada segment estadístiques veiem el tamany de la mostra, la N, mitjana, decisió típica i percentils per a cadascuna de les variables introduïdes, puntuacions directes a la dimensió, puntuacions típiques i puntuacions T. En aquest cas, veiem que per a la dimensió d'autocompassió positiva, el grup d'homes té una grandària total de 87, una mitjana de 3,54 i una desviació típica de 0,68. El grup de dones presenta una grandària de 281 persones amb una mitjana de 3,37 i desviació típica de 0,71. En segon lloc, tindrem les taules de resultats associades a la dimensió d'autocompassió negativa. En la dimensió d'autocompassió negativa, el grup d'homes presenta una mitjana de 2,74 i desviació típica de 0,83, i les dones una mitjana de 2,82 i desviació típica de 0,84. Com veiem, en aquesta taula d'estadístiques podem trobar els valors per a cadascun dels percentils que havíem demanat amb anterioritat. Com a exemple d'interpretació, si ens dirigim al grup d'homes, podem comprovar que, per a la dimensió d'autocompassió positiva, un subjecte amb una puntuació directa de 3 en aquesta dimensió es trobaria en el percentil 25, amb una puntuació Z típica de menys 0,58 i una puntuació T de 44,17. És a dir, un 25% dels subjectes del grup de referència ha obtingut una puntuació inferior a aquesta, o cosa que és el mateix, el 75% del grup normatiu presenta una puntuació superior a aquesta. Per posar un segon exemple d'interpretació, podem dirigir-nos en aquesta ocasió al grup de dones, a la dimensió d'autocompassió negativa. Podem veure com la puntuació directa de 2,5 correspon a un percentil 40, una puntuació Z de menys 0,36 i una T de 46,39. D'aquesta manera, si un subjecte presentara aquesta puntuació directa, tindria una puntuació superior al 40% del grup normatiu. Ara veurem com informar els barems en format acadèmic. En l'apartat del mètode, descriuríem el procés realitzat. En la diapositiva s'inclou un exemple de la possible redacció. Per a l'obtenció dels barems, a partir de les puntuacions directes dels subjectes en les dimensions d'autocompassió positiva i autocompassió negativa, es van calcular les puntuacions típiques i les puntuacions T, transformació lineal de les puntuacions típiques a mitjana 50 i desviació típica de 10. A continuació, es van calcular els percentils 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 96, 97, 98 i 99, a partir d'aquestes puntuacions. Aquests percentils van ser calculats per a la mostra general i per a les submostres d'homes i dones. A continuació, només es quedaria redactar i comunicar els resultats dels barems. Per això, haurem de tenir en compte les indicacions proporcionades per l'última versió de les guies APA, que en el moment en el qual s'està gravant aquest vídeo, es troben en la seva 7a edició. Actualment, APA recomana reportar les taules de la següent manera. Els barems obtinguts per a les dimensions d'autocompassió positiva i autocompassió negativa per a la població general es troben recollits en la taula 1. Les taules 2 i 3 inclouen els barems obtinguts per a les subpoblacions d'homes i dones respectivament. Així es mostra com s'editarien aquestes taules en format APA. Atenent el primer barem de puntuacions directes, mostrarem un exemple d'interpretació. Suposem que tenim la puntuació de Laia, una dona que ha obtingut una puntuació directa de 2,84 en la dimensió d'autocompassió positiva i de 2,67 en la dimensió d'autocompassió negativa. Així veiem com interpretar les puntuacions de Laia en el barem general. Respecte a l'autocompassió positiva, la puntuació de Laia es troba per damunt del 20% de la mostra total. En canvi, respecte a la dimensió d'autocompassió negativa, la seva puntuació es trobaria per damunt del 45% de la població general. Si interpretem la puntuació de Laia utilitzant els barems per a dones, podríem dir que, respecte de l'autoconcepte de l'autocompassió positiva, la puntuació de Laia es troba per damunt del 20% de les dones. En canvi, respecte a la dimensió d'autocompassió negativa, la seva puntuació es trobaria per damunt del 40% de les dones.
Per posar un exemple, suposem el cas de Joan, un home que ha obtingut una puntuació directa de 4,84 en autoocupació positiva i un 2,33 en autoocupació negativa. Podríem dir que les puntuacions de Joan es troben per damunt del 99% de la mostra en autoocupació positiva. Així mateix, les seves puntuacions en autoocupació negativa es trobarien per damunt del 30% de la població. O cosa que és el mateix, el 70% de les persones mostren una puntuació superior a la de Joan en autoocupació negativa. Si interpretem les puntuacions de Joan utilitzant el barem d'homes, podríem dir que les puntuacions de Joan es troben per damunt del 98% dels homes quant a autoocupació positiva. Així mateix, les seves puntuacions en autoocupació negativa es trobarien per damunt del 40% dels homes, o cosa que és el mateix, el 60% dels homes presenten puntuacions superiors en autoocupació negativa.